Avui soparem un entrepà, però no us penseu que menjarem un entrepà qualsevol, un entrepà de formatge o de pernil dolç. No, farem un entrepà especial. Aquest entrepà està inspirat amb la coca pesto que feien al Viena, que no sabem per què la van deixar de fer. Avui farem coca d'espàrrecs amb pesto. Nosaltres avui ho farem amb coca de vidre, que és una coca que ja es troba a molts forns i a molts supermercats també, i ens agrada molt. També farem 6 espàrrecs, una bola de mozzarella, salsa pesto, que si voleu veure la recepta podeu fer clic en el link que teniu a dalt, i una mica de mantega. He començat tallant els espàrrecs. Aquesta part de baix és la que deixaré, que despreciaré, i l'altre tros l'he partit en dos meitats. I ara els posaré a bullir. Aquí tinc aigua ja bullint. I poso una mica de sal, que m'he oblidat de dir-la, en els ingredients. I poso els espàrrecs i els deixaré bullir uns 5-6 minuts. I ara ja anem a muntar l'entrepà. Posarem pesto a sobre cada un dels trossets del pa, que si no trobéssiu coca de vidre, també es pot fer amb pa de motlla, per exemple. Un cop posat el pesto, posarem els espàrrecs, que ja estan tubets, i a sobre hi posarem la mozzarella que hem tallat. Aquí tenim l'entrepà muntat. I llavors a cada cantó hi posarem una miqueta de mantega per fer-ho en la, diguem-ne, sandwichera, oi? Que se n'ha dit tota la vida. He posat mantega per les dues bandes i ara això ho posaré a la sandwichera, que ja la tinc calenta. I ho tancaré, si puc. Aquí. I deixarem que es vagi fent l'entrepà. Els hem deixat fins que han quedat així de dauradets i amb aquesta bona pinta ens els anem a menjar ara mateix. Molt bon profit!